Vale? Res, em xeco el paper passet. Vale, xics i xiques, si voleu comencem. Gràcies. Bueno, si faig alguna botija, me la perdoneu, Vale? Benvinguts i benvingudes, alumnat de quart d'ESO, benvingut professorat, benvingudes famílies, benvinguts tots i totes a l'acte de comiat amb el qual volem celebrar la graduació en educació secundària obligatòria del nostre alumnat i de les vostres filles i fills. Amb aquest acte posem punt i final a una etapa de 4 anys, una etapa on haveu passat d'infants a adolescents. Ja no sou aquells que sempre fan cas al mare i al pare, i més encara al vostre professorat. Reivindiqueu el vostre espai, major autonomia, el dret d'opinar, de decidir per vosaltres mateix. Però és important que no oblideu que això cal guanyar-ho cada dia amb esforç, responsabilitat i respecte. Us ha tocat viure un temps difícil, en una etapa meravellosa, però també complicada a les vostres vides. Però aquests temps difícils i estranys per a totes i tots l'haveu fet acompanyats per un equip de professors i professores, per un equip de persones que sempre ha estat al vostre costat. També amb la mare i el pare, que de segur no us han fallat, i amb les vostres companyes i companys de curs, que han fet que cada dia fos un bon dia. Xiques i xics, haveu demostrat saber estar a l'altura de les circumstàncies. No podem deixar d'agrair-vos la vostra actitud i saber estar al llarg d'aquest curs tan difícil. Estem segurs que aquesta serà una vesprada plena d'emocions. Esperem que queden el record de totes i tots els que esteu presents. De cos present i gràcies a la tecnologia i a l'AMPA, que l'ha subvencionada, en la distància, tan prop com ha estat possible, tots junts. I és amb aquesta intenció que l'ha preparada l'alumnat de quart d'ESO, amb l'emoció i l'entusiasme de veure que acaba una etapa, amb els vostres records que de segur s'emporteu quan mireu als companys, quan mireu al professorat. Moltes gràcies. En primer lloc, les nostres companyes, Marta i Míriam, tocaran una peça. Quan vulgueu. Gràcies, xiques. Agrair-los també la classe de solfeig de l'altre dia.
Que bonic. Ara, tot seguit, cediré la paraula a la direcció del Centre de Florida Secundària, Merche Sánchez. Gràcies, Merche, per tot el temps, dedicació i esforç que has posat per tractar d'aconseguir d'aquest centre i de tots que formen part d'ell, que siga cada dia un poc millor. Bueno, bona vesprada a tots i totes. Emília m'ha presentat, no obstant això, soc Merche Sánchez, encara en la funció de direcció. I bé, en primer lloc, agrair-vos que esteu així, junt a nosaltres, compartint un moment que sabem que és especialment delicat i hermós per a tots i totes. En segon lloc, volem agrair, encara que Emili ja ho ha dit, a l'AMPA la possibilitat de poder retransmetre l'acte. Sabem que ens ha tocat viure un temps molt difícil, vosaltres ja ho sabeu, sou la generació de la pandèmia, de la semipresencialitat. Vull dir, què més vos anem a dir? Ens haguera encantat que les famílies pogueren haver estat així. La nostra escola sempre ha estat oberta a tots i totes i és així quan hem gaudit realment. Però hem considerat que optar per la part que preservava més la salut de tots i totes era important i així estem. No som els pares i les mares, però sí les persones que vos han acompanyat durant molt de temps i hem passat junt a vosaltres moltes coses que vos han fet, esperem, la vida un poquet més fàcil. Jo vaig a ser molt breu perquè a mi me toca un poc per qüestions de cortesia, però no me vaig estendre, que teniu moltes coses a fer vosaltres. Només dir-vos que efectivament les circumstàncies han fet que totes les forces que tinguéreu en el vostre cos i en el vostre cap hagin eixit en els 2 anys que duguem i us han dotat d'algo que és molt important. Per una banda, d'una fortalesa immensa, d'un coratge extrem i esperem que d'una passió que ja en les 3 coses pocs seran els reptes que vos queden per fer. Teniu el futur en les vostres mans. Podeu triar el que vulgueu. Avant, xics i xiques, perquè heu demostrat que sou molt valents i valentes. Moltes gràcies per estar ací. Jo és que faig de mantenidor, per això és tot el rato. Seguidament, escoltarem unes paraules de la mare i el pare d'un dels nostres alumnes en representació de totes les famílies. Quan vulgueu, gràcies. Hola, soc Montse. Hola, i jo José Carlos, pares de Sergi, alumne de quarta. De vegades, quan mires cap enrere, t'adones realment del camí recorregut. Tot va començar un matí de setembre de fa 4 anys, en el qual un xiquet mirava nerviós unes llistes a la recerca del seu nom i els altres amics amb els quals havia compartit els seus primers anys d'escola. De sobte, amb un obrir i tancar d'ulls, ja han passat aquests anys que tan importants són en la formació com a persones, i aquests xiquets i xiquetes s'han convertit en uns joves plens de projectes i il·lusions. Aquest procés no hagués estat possible sense la participació tant de pares, família i, en gran mesura, dels professors. Per això, és important destacar la tasca desenvolupada per a tots els docents del centre en la formació dels nostres fills i l'interès demostrat en intentar donar normalitat a una situació tan dura com la que hem viscut aquest últim any. Volem agrair l'esforç de tot el personal administratiu, conserges i AMPA del centre, que tant han fet pel benestar i la seguretat dels nostres fills i filles, en un moment on és molt difícil mantindre's allunyat del virus.
També aprofitem aquest moment per recordar tant totes aquelles persones que ja no estan amb nosaltres com les que han patit els efectes de la pandèmia i enviar-los una forta abraçada. S'ha posat fi a una etapa i cadascú continuarà un camí diferent, però no hi ha dubte que s'obre un futur prometedor per als nostres fills i filles, on podran posar en pràctica tots els ensenyaments rebuts durant aquests anys i que els ha definit a la seva personalitat. Per acabar, desitjar-vos a tots i totes que passeu un bon estiu. I enviar-vos de part nostra i del Sergi els nostres millors desitjos i que es puguen complir tots els vostres somnis. Una immensa abraçada. Adeu. Hola, va, que això ja va agarrant ritme. Ara vull convidar i cedir-los la paraula a l'equip de tutors de quart d'ESO, Maria Espeleta, Mònica Martínez, Víctor Alcaraz i Octavi Ruiz. Bona vesprada a totes i tots. Per començar, l'equip de tutories de quart de l'ESO volem agrair a totes les persones que han fet possible aquest acte, sobretot a aquelles persones que vos heu encarregat que les famílies i tot aquell que ho desitge puga seguir aquest acte per YouTube. Aprofitem aquest moment per enviar una salutació molt especial a les famílies que ens segueixen via streaming. Volem donar les gràcies també per la implicació tant al professorat com a l'equip de direcció, famílies, AMPA i especialment al nostre alumnat. Aquest acte sempre és un acte molt especial, però enguany ho és més. És un moment on presencialment només podem estar el professorat i l'alumnat. Un esdeveniment que fa un mes no sabíem si podíem celebrar o no i que, malgrat totes les restriccions, estem molt contents i contentes de poder dir-vos fins pronte, perquè a nosaltres no ens agrada dir adeu. Potser penseu que avui sou els i les protagonistes, que avui és el vostre dia. Mireu-vos guapes, guapos, gomina, tacons, hores i hores davant l'espill. Tots vestits i vestides amb gran il·lusió. Però heu de saber que per a nosaltres heu estat protagonistes tots els dies que creuareu des de primera vegada. Aquella porta ja fa 4 anys. Encara recordem les vostres cares, els nervis i la sensació d'estar perduts i perdudes en un edifici que no coneixíeu. I d'aquella gincana? Sembla que molts heu perdut la vergonya d'aquells temps. El camí no ha sigut fàcil, però ha pagat la pena. Us hem vist enfadats, feliços, sorpresos, atemorits, empoderades, espantats i atabalades. I de vegades dues coses al mateix temps. La nostra tasca és acompanyar-vos, donar-vos les eines necessàries perquè cadascú de vosaltres poguera decidir el seu camí amb seny. Hem intentat despertar-vos la curiositat pel saber, esperant que els valors que us hem inculcat, el treball, l'esforç, el respecte, la solidaritat, l'estima, el sentit crític, guien les vostres decisions dins i fora d'aquesta que és la nostra casa. L'última tasca que vos volem demanar és que sigueu bones persones, que l'estima cap a la resta guiï el vostre camí i que en aquest món ple d'incerteses no vos deixeu portar per l'odi i la mentida. El futur que avui comença és vostre. I què dir d'aquest curs 2021 que no sapigueu ja? Doncs que ha estat un curs difícil, ple d'incerteses i marcat per les restriccions. Posa't la mascareta, no t'oblides del gel, la distància... Bé, no fa falta que vos expliquem el romanç que ja se'l sabeu de memòria. L'escola no pareixia l'escola. Entrar escalonadament, les classes per subgrups i els patis. Quasi millor que aquest tema no el toquem. També nosaltres ho hem patit. Estem molt agraïts i agraïdes. Heu fet front a l'adversitat amb valentia i rigor. Heu estat exemple per als vostres companys i companyes.
Heu tret forces per combatre la pandèmia i les seues conseqüències. De segur que aquest any no l'oblidareu, o tal vegada sí. Heu així la grandesa del cervell humà. Demà només recordarem les rialles pel Teams o el fred que passarem amb les finestres obertes i les caputxes posades. Avui celebrem la fi d'una etapa i el començament d'una nova. Tot i això, sabem que nosaltres només som els que avui sim així a parlar perquè ens ha tocat ser els vostres tutors i tutores aquest any. Però tot el que avui celebrem no haguera sigut possible sense el magnífic i meravellós equip de tutores i tutors que us han acompanyat des de primer de l'ESO. Mari Carmen, David, Empar Folgado, Rosalía, Àngela, Víctor Castro, Vicent Valero i Irene, i per als quals demanem un fort aplaudiment. Sou vosaltres també els que heu après a ser i fer feliços els que teniu a prop, companys i companyes, família i, per què no, també el vostre professorat. Tots els valors abans esmentats no són fruit del no-res i cal que continueu avançant en aquesta direcció. No oblideu que només sou al principi d'un nou camí i que tot està per fer i tot és possible. I ara ja, per acabar, volem dedicar-vos un poema de Gabriel Celaya en què descriu què és educar per a nosaltres. Educar es lo mismo que poner un motor a una barca. Hay que medir, pensar, equilibrar y poner todo en marcha. Pero para eso uno tiene que llevar en el alma un poco de marino, un poco de pirata, un poco de poeta y 1,5 kilos de paciencia concentrada. Pero es consolador soñar, mientras uno trabaja, que esa barca, ese niño, esa niña, irá muy lejos por el agua. Soñar que ese navío llevará nuestra carga de palabras hacia puertos distantes, hacia islas lejanas. Soñar que cuando un día esté durmiendo nuestro propio barco, en barcos nuevos seguirá nuestra bandera enarbolada. Moltes gràcies a tots i a totes, vos estimem. I ara demane a les representants de quarta, Rebeca, Maria, Carmen i Alejandra que pugen, per favor. Un aplaudiment. Bona vesprada, companys, companyes i docents. Vull tocar dir adeu als vostres xiquets i xiquetes que van entrar en primer de l'ESO com uns desconeguts i que ara se'n van deixant amb una motxilla plena de records i moments que mai s'oblidaran. Ara se n'obri una nova porta d'oportunitats i molts de nosaltres agafarem camins diferents. Però tots i totes tindrem en el nostre cor el record d'haver estudiat a Florida Secundària. Vos desitgem a tots i totes que aconseguiu trobar el que realment vos agrada. Després d'aquest últim curs que per raons òbvies ha sigut especial, hem pogut tirar avant, hem pogut passar l'hivern amb les finestres obertes i la calor sense l'aire condicionat. Però no ens queixarem de la semipresencialitat, ja que la veritat és que no vindre tots els dies a classe ha estat una meravella. Necessitem agrair a tota la gent que s'hem creuat en aquesta etapa i amistats que es portarem per a tota la vida, amics i amigues que s'han facilitat aquest camí, perquè quan no havia ganes de despertar-se a les 7 del matí, com a mínim ens quedava veure les nostres amistats a l'institut. Poder haver compartit aquesta experiència amb tots vosaltres ha sigut molt especial. Volíem agrair a tot el professorat per aconseguir que entre mascaretes i desinfectants l'ambient a l'aula fos el més familiar possible i donar les gràcies en nom de tot l'alumnat per haver-nos ensenyat milers de coses. Especialment volem destacar l'esforç d'Àngela durant el confinament, perquè es va facilitar tot quan d'un dia per l'altre les nostres habitacions es van haver de transformar en aules i els professors en imatges.
Hem de dir-vos que no sols ens heu ajudat a aprendre, sinó també a treure el millor de nosaltres. No obstant, nosaltres quatre, en representació de quarta, volem agrair a Mònica el fet d'haver sigut durant aquest curs com una segona mare per a nosaltres, per preocupar-se tant acadèmica com personalment per nosaltres, saber escoltar-nos quan més ho necessitàvem i estar sempre disposada a ajudar-nos. Ha sigut un magnífic any al teu costat. Com es va dir en Parc Folgado, les matemàtiques són un carrer ple d'edificis. Avui eixim d'un edifici del qual ens emportem un fum d'experiències, lliçons, però sobretot moltes amistats. Un edifici en el que hem crescut, madurat i que ha sigut durant 4 anys com una segona casa. No obstant, ara ens toca a nosaltres decidir a quin edifici volem entrar, per trobar-nos amb nous reptes, experiències i il·lusions, sense oblidar tot allò que portem a la motxilla que ens acompanyarà tota la vida. Avui tanquem, perquè ja ha plegat el moment de partir cap a l'estiu i per poder gaudir de noves experiències. Moltes gràcies. Ara vaig a llegir un poema que va dedicat en part perquè, com ella sap, les matemàtiques no han estat molt fàcils enguany. He trobat un tros de paper entre les pàgines del quadern. He trobat un tros de paper entre les pàgines del quadern amb una sèrie d'equacions perfectes. No vull desxifrar-li el sentit dels últims números, tot i que recorde bé les lliçons de la mestra de matemàtiques a l'institut. Nosaltres érem sempre a la trinxera, des d'on només pagàvem la quota obligada d'atenció. Ella, beneïda amb una ridícula bata blanca, ens informava de la importància de les matemàtiques. Entre incomprensió i incomprensió, la guerra d'expulsions i, sobretot, un temps perdut, ara lamente profundament aquella desídia, ara que tot, de forma estranya, ha quedat reduït a pura matemàtica. Bé, ha arribat el moment de demanar la presència de l'alumnat del quart B, Míriam, Marian, Maria Àngeles, Marta i Ivan. Endavant. ¿Y los demás? Bona vesprada a tots, mares, pares, professors i companys. En primer lloc, agrair a tots els professors i personal de Florida Secundària que han fet possible poder celebrar aquest acte tan important per a nosaltres, malgrat les circumstàncies en les quals ens trobem. Companys, sembla que va ser ahir quan vam entrar per primera vegada per aquesta porta blanca a la nostra primera classe, el nostre primer examen, el nostre grup de projecte. I ja han passat 4 anys. Mai ens haguéssim imaginat que acabaríem en una pandèmia mundial amb mascaretes fent classes semipresencials. Han canviat moltes coses des de llavors, però no és moment de recordar, sinó de celebrar, perquè la vida cal celebrar-la. Celebrem no sols pels grans esdeveniments, sinó també per aquells petits detalls que van marcar la diferència. Pels exàmens als quals es van presentar sense estudiar i van ser un èxit. I els que van estar preparant fins a altes hores de la nit. Pels treballs en grup en els quals no ens posàvem d'acord. I els treballs que se lliuraven a les 12 de la nit i els entregàvem a les 11:59. Per tots els amics que segueixen amb nosaltres o que hem deixat enrere. Per tot això, avui és un dia per a celebrar. A partir d'ara, és un moment de fer que les coses succeeixin. Com va dir Walt Disney, si pots somiar-ho, pots fer-ho. I és moment de prendre decisions, d'equivocar-nos i aprendre. Perquè a partir d'ara crearem el nostre propi futur. I cada decisió que emprenguem en la vida serà un pas en el camí. Això sí, hi ha coses que mai canviaran, com l'entusiasme amb el que explica Emili
o l'humor i la paciència de David, o la dedicació i exigència d'Amparo, o els tutors que hem tingut que sempre han estat ahí ajudant-nos, David, Víctor i Maria, així com a la resta dels professors. Bona vesprada a tots. El primer és esmentar que és per a nosaltres un verdader plaer donar el discurs de graduació en nom dels companys i amics graduats avui ací. Avui som ací per acomiadar aquests anys de l'ESO, ací a Florida Secundària. Aquest acte marca la fi d'un dels camins més importants que hem tingut la majoria. I en aquest final compartim tots una alegria per haver aconseguit una meta personal que ens varen proposar fa uns anys. Fa 4 anys entraven en l'ESO, alguns sense saber realment què feien. Durant aquests tots anys hem acumulat experiències, moments, records, en cada lloc de la nostra escola, en les seues classes, en alguna de les seues aules d'informàtica, en els corredors, al pati o en una de les seues múltiples escales. I la veritat que tots ells ens acompanyen per sempre. Qui no recordarà el primer dia de classe amb l'espera de conèixer els nous companys? Cadascú de nosaltres ha deixat la seva pròpia marca en aquest institut, ja sigui per una presentació en una classe, per una resposta que va donar a una pregunta d'un professor, per aquella nota que varen traure en una assignatura i, el més important, la marca que ens hem deixat els uns als altres. Simplement pel fet d'haver-nos conegut i com el fet de conèixer a unes persones en uns pocs mesos o anys et fa que no oblidis mai i que sempre les portes amb tu. També pel fet d'haver conegut els nous professors. Per descomptat, no em vull oblidar d'aquest acte d'aquelles persones que ens han ajudat, tant en aquest difícil camí, persones que han contribuït al fet d'aquesta etapa. Ja els ha sigut molt més fàcil i que ens han recolzat en aquells moments difícils, quan els veies tot negre i que et van donar una espenta quan el necessitaves. Amb aquestes persones ens referim a les nostres famílies i mestres, que en cada cas seran molt bé els seus pares simplement donant-vos les gràcies pel vostre suport i la vostra confiança. Tampoc vull oblidar els nostres amics, tant els quals teníem abans d'arribar ací com que els conegut en aquests 4 anys. Aquestes persones que eren els que t'ajudaven i secundaven quan tenies tants exàmens, treballs, etc. Quan no sabien ni per on començar, els que t'animaven quan fallaves en alguna assignatura, els que t'aconsellaven i demanaven consell en aquell moment de crisi, o bé també dir-vos en els quals es prenia aquest entrepà al pati, o amb els quals van fer aquells viatges difícils d'oblidar. Només recordar-vos que és molt difícil trobar un bon amic, més difícil és encara deixar-lo, però impossible oblidar-lo. Bé, arriba el moment d'acomiadar-se i de dir adeu a l'institut i arribar el moment de començar una nova etapa. Mirar i anar cap avant, però això sense oblidar el passat. Bé, Maria, aquest segons de discurs en el teu honor. Per a donar-te les gràcies d'haver acompanyat a quart B fins al final, perquè t'has preocupat per la teua tutoria, per deixar-nos les teues classes d'anglès perquè poguérem estudiar, per preocupar-te on iniciar en la nostra nova etapa. Has sigut professora de molts alumnes de quart de l'ESO, en diferents assignatures. Han hagut dies que encara els recordem com de tercer de l'ESO, que sense ser la teua tutoria ens has deixat el temps de la teua classe perquè poguérem estudiar. Per això, i per molt més, Maria, quart B mai t'oblidarà. Per a nosaltres, a partir d'avui, s'obri un nou camí. Cadascú per un diferent. Gràcies per haver-nos acompanyat en aquest últim curs. Paco no està ací, però aquest també va en honor a seu. Bé, Paco, ara és el teu torn. Què es pot dir de tu? Has sigut un professor excel·lent. Sincerament, mai vaig pensar que em podia agradar el projecte interdisciplinari. Però gràcies a tu, ha sigut per a tots una assignatura en la qual arribaves a classe i veies felicitat. Jo crec que molts de nosaltres hem desitjat que arribara només aquella hora del dia per a passar-nos bé en la teua assignatura. Paco, et recordaré i sincerament crec que és això que és una cosa que ningú ens oblidarem, que es poses música en diverses classes. Sabem que no t'agrada el nostre estil de música, però sempre acceptes posar música de la qual ens agrada. Moltíssimes gràcies a tu també per haver-nos acompanyat fins al final. Ara parlarà la meva companya Marta. Simplement dir-vos que moltíssima sort en la vostra nova etapa que s'obri. Vull agrair-vos a tots els professors que hem tingut al llarg de tota la nostra ESO
també als nostres pares i familiars, perquè quan hem tingut dificultats heu sigut ací per ajudar-nos i ensenyar-nos el camí correcte, encara que també heu estat acompanyant-nos en els nostres moments més feliços, com els nostres innombrables riures, els nostres grans projectes, les nostres bones valoracions i notes, els fins de curs i els grans amics i grans persones que ens emportem per conèixer en el cor, com per exemple la nostra professora d'Economia, Esther, que has estat sempre disposada a ajudar-nos fins a l'últim moment i preocupar-te que aprenguérem el contingut de la teva assignatura per al nostre futur. En Economia ens has ensenyat elements per a la vida imprescindibles i ho has fet d'una manera molt agradable i fàcil, com per exemple amb els fons d'inversió o els plans de pensions. Eres una de les millors professores d'aquest institut. Sense tu no seria el mateix. Eres una gran persona, també amb un cor enorme, i per això tots els teus alumnes et volem i ens alegra haver format part de la teva classe. Una altra gran professora eres tu, Empar Medina, per ensenyar-nos estadística i moltes coses més. Has fet de la teva classe una classe sumament enriquidora. No sols t'has centrat en fer-nos classes, sinó que també ens has donat molts consells per a la nostra vida i t'has preocupat que si no apreníem un mètode, provàrem amb un altre. Has sigut comprensiva, amable i per això tens un gran cor i et mereixes tot el nostre afecte i respecte. Moltes gràcies per escoltar-nos. Feliç estiu a tots i a totes. Aquests han sigut els millors anys de la nostra vida. Para ir finalizando con este discurso, me gustaría hablar de dos últimos profesores. Me gustaría comenzar con Mónica por hacer que la literatura no se nos enseñe de manera aburrida, por explicarnos de dónde vienen las palabras, por enseñarnos cosas aunque no sean de esta asignatura. Perdón. Por hacer que nuestras clases sean divertidas y muy amenas para todos. Como último profesor del que me gustaría hablar es Víctor Castro, por ser uno de los mejores profesores que he tenido nunca. Por preocuparse siempre por todos nosotros, por preguntarnos siempre cómo estamos, por preocuparse siempre de nuestro futuro. Por hacer también que nuestras clases sean muy divertidas y muy amenas. Es que me hace mucha gracia, Víctor está jugando con su hija. Víctor, en nombre de todos me gustaría... Hola, ¿qué tal? Definid ridículo. En nombre de todos me gustaría decirte que te apreciamos mucho como profesor y como persona y que eres de lo mejor de este instituto. Menciones honoríficas a todos los profesores, que aunque no hemos nombrado también os queremos, como Ángela, Mari Carmen, Rosalía, Sergio Gil por trabajar... Mira, espera, perdón, lo estoy haciendo mal. Por Ángela, no sé a quién más he dicho, Mari Carmen, Sergio Gil por trabajar con mi padre,
O sea, que su padre trabajó con mi padre. Hola, ¿qué tal? Y a la resta de profesores que también os queremos. Gracias a todos. Bé, seguim amb els discursos de l'alumnat i ara que pugen Mar Algueró i Marta Lacreu en nom de quart C. Fa 4 anys començarem una nova etapa amb molts canvis, pels quals sentíem por. Al mateix temps, entràvem feliços, plens d'il·lusió i impacients per començar l'ESO. A primer, començaren les noves amistats, amb nous professors i diferents assignatures. Professors com Mari Carmen, la nostra tutora de primer d'ESO i segon. Ens ajudà molt ja que ens va guiar en aquests primers anys plens d'incertesa. Altres professors, com Empar Folgado i Vicent Moncholí, ens van marcar per la seva manera d'impartir les classes. A l'acabar el primer cicle de l'ESO, entrarem a l'any que més por teníem, tercer d'ESO. Aquest any el començarem plens d'angoixa per tots els comentaris de les persones dels voltants. Tercer d'ESO és l'any més difícil, tercer d'ESO està ple de canvis, patireu molt, etc. Però aquest any no va ser el més complicat pel que esperàvem, sinó per tot el que mai imaginaríem, una pandèmia. Sempre recordarem aquest curs tan assenyalat perquè passarem d'anar tots els dies a no anar des de març fins a setembre. No sols recordarem aquest curs per la pandèmia, sinó que també ho recordarem pels professors nous que vam tindre, com és l'exemple de la nostra nova tutora Irene. D'ella vam aprendre molt tant els mesos confinats com els presencials. Pensem que durant la pandèmia vàrem sentir que els professors estaven atents dels alumnes, encara que fora per aquesta situació i malgrat les circumstàncies vam aprendre molt. Després d'aquest any, amb tots distanciats, començarem aquest curs ple de canvis en tot el que coneixíem. L'últim curs, i anàvem a estar separats de la meitat de la classe. Quina tristesa. Encara així, hem dut aquest curs amb alegria, dins del que cabia. I amb el nostre tutor, Octavi, el que ens ha proporcionat sempre l'ajuda que ha pogut. Al finalitzar aquesta etapa, podem dir que estem molt contents per totes les vivències, anècdotes, amistats, però sobretot professors. Professors meravellosos com Maria Espeleta, Mònica, Amparo Gotor, David Ferrer, Emili, Víctor, Àngela, Empar i molts més en els que hem compartit taula i experiències. Gràcies al professorat, als nostres companys, amics, als nostres pares, per suport donat els últims 4 anys, que han fet d'ells un temps meravellós pel que mai ens oblidarem. Esperem retrobar-nos l'any que ve amb noves vivències i el començament d'una etapa nova que continua. Moltes gràcies. Per últim, és el torn de quart B. Sandra, Anna. Bona vesprada a totes i a tots. Estem molt contents d'estar ací. Ha arribat el dia de la nostra graduació. Encara recordem quan va entrar per primera vegada a Florida. Nervis, gent nova i molta il·lusió. Hem compartit molts moments, no tots bons. Per això també ens ha fet créixer personalment. Volem agrair a tota la comunitat educativa, profes, famílies i no docent, els seus esforços per acompanyar-nos en aquests anys. Sense vosaltres no hauria sigut possible. Trobarem faltar moltes coses. Les bromes d'Àlex o Sergio, les queixes constants de Paola i Anna, les entrades silencioses de Marcos i Nacho o les divertides aportacions d'Alejandro. El compañerisme de Dani o Sandra, sempre disposats a ajudar als demés, la paciencia de Lucía y Edgar o la tranquilitat de Noelia y Estela.
Ah, i no ens podem oblidar de les rialles amb els nostres comentaris d'Enzo, Cris i Galán. Però el que no trobarem a faltar seran les mascaretes, el Teams o el gel hidroalcohòlic, que tant li agrada al nostre tutor. Gràcies, Víctor, per aguantar-nos i donar-nos el suport que necessitaven en cada moment. Tal vegada no ens retrobem mai més, però estic segura de que cadascú de nosaltres recordarà els companys i les companyes, ja que el record restarà sempre a la nostra memòria. Hem madurat, hem après coses meravelloses i viscut 1001 aventures. Tots hem complit el nostre objectiu, ens hem graduat, hem d'estar molt orgullosos de nosaltres mateixes. Hem arribat a la meta, però no és el final del camí. Més bé, és l'inici d'una nova etapa que afrontem amb curiositat i emoció. Moltes gràcies, sempre recordarem a la nostra etapa florida. Molta estima. Dentro vídeo. Qué bonita la vida, queda todo de golpe y luego te lo quita. Te hace sentir culpable, a veces cuenta contigo, a veces ni te mira. Qué bonita la vida, qué bonita la vida. Cuando baila su baile, que se vuelve maldito. Cuando cambia de planes, ahora juega contigo. Tras tantas comparte, qué bonita la vida. Tan bonita es que a veces se despista y yo me dejo ser. Tan bonita es vida lo que me das, vida tu caminar, vida que arranca cobarde, que lucha, que sueña y que perderás. Vida que vuelve a dar, vida que sola estás, vida repleta de gente que nace, que vive, que viene y va. Qué bonita la vida, tantas veces enorme, te acaricia y te mima, a veces sentir tan grande, a veces eres un niño, a veces enemiga. Qué bonita la vida. Qué bonita la vida, qué regalo tan grande que luego te lo quitan. Te hace no ser de nadie, a veces un sinsentido, otras tantas gigantes. Qué bonita la vida. Tan bonita es que a veces se despista. Yo me dejo ser. Tan bonita es vida lo que me das, vida tu caminar, vida que arranca cobarde, que lucha, que sueña y que perderás, vida que vuelve a dar, vida que sola estás, vida que cuenta de gente que nace, que vive y que viene y va. Tan bonita es que a veces se despista y yo me dejo ser. Tan bonita es vida lo que me das, vida tu caminar, vida que arranca cobarde, que lucha, que sueña y que perderás, vida que vuelve a dar, vida que sola estás, vida repleta de gente que nace, que vive, que viene y va. Vida, vida,
remember years ago, someone told me I should take caution when it comes to love. I did. And you were strong and I was not. My illusion, my mistake. I was careless, I forgot I did. And now, when all is done, there is nothing to say. You have gone and so effortlessly. You have won, you can go ahead, tell them all I know now. Shout it from the rooftops, write it on the skyline. All we had is gone now. Tell them I was happy and my heart is broken. All my scars are open. Tell them what I hoped would be impossible. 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 I ara, xiques... No es sent? Sí. Ara, xiques i xics, passaré la Florida. Catifa roja. Els tutors vos aniran cridant. Començarem per quarta. Votos a la Mònica. Bé, començaré jo a cridar a quart A quan la tutora estiga. Aneu pujant. Javi Armero López. Julia Baeza Paniagua. Lucía Benedito Navarro. Laura Esteban Lucas. Espere que si no enchillen. Pues vos ahí, espereu-vos ahí, Javi, para la foto. Espereu-vos ahí para la foto. Enhorabuena, Julia. Rebeca Esteve Llorens. Víctor García Jiménez. Marta Guillem Corrales. Lucía Gutiérrez Belmonte. Alejandra Gutiérrez Sanz. Paula Marchante Esteban. María Marín Vidal. Andrea Martínez Zamora. Eva Moya Guillem. Ivana Mozos Cebriá. Didac Muñoz Aira. Alejandro Navarro Mateos. Sergi Puig Biosca. Sí. Rubén Rodríguez Palomares. Carmen Romo Chulví. Iván Saavedra Villa. María Salas Campillo. Alejandro Santos Calle.
Vicente Santos Calle. Y Nicolás Vega Doniani. Espera, vale. Vale, pues yo voy ahí para la foto. Vale, Mónica, ponte ahí. ¿Hay foto? Val, i ara continuem amb l'alumnat de quart B. Paula Agües Sevilla. Cristian Arce Moreno. Aarón Bagena Rodríguez. Iván Benlloc Farinós. Carolina Bosch Máñez. Paula Cano Emper. Mariana Codoñer Torralba. Ya. Es que di cómo estaba ya. Sergio de la Cuerda Rivas. Hugo Gay Rodrigo. Alejandra Martínez González. Marta Martínez Jiménez. Sergio Mendívil Navarro. Óscar Monfort Cases. Aroa Muñoz Visa. Lucas Nebot Gaspar. Héctor Parra Morella. Eva Pascual Lozano. María Ángeles Pascual Patiño. Claudia Peris Pastor. Adrià Puertes Marín. Miriam Sacristán Cuquerella. Adrián Teruel Cerdá. Y Valverde Pascual.
Val. Ara és el torn de quart C. Francisco Aceitón Sobrino. Marta Lacreu Pavó. Mar Algueró Ferriols. Sara Alquézar Miragalles. Daniel Arastey Rosalén. Marcos Julià Olmo. Carlos Fernández Bou. Clàudia Ferrer Sebastià. Ainara Gallego Jimeno. Francisco Gálvez Espósito. Marcos García Arguedas. Jorge García Moreno. Marta Giral Rocafull. Jennifer González López. Chisco Martínez Correal. Diego Martínez León. Andrea Milán Madrid. Nuria Morla García. Isabel Pérez Gómez. María Rincón Sile, María Pla Hurtado. María Rincón Siley. Lourdes Romero Albiac. I per últim, quart D, Dani Bou Domínguez, Àlex Cebrià Aguilar, Edgar Julià García, Nacho Gómez Bosch, Lucía Corretxer Ruiz, Paola Ferrando López, Estela Furió Fuentes,
Marcos García López. Ana Martínez Sánchez. Cristina Peris Tejero. Sandra Sánchez Soler. Noelia Saturnino Ripoll. I per últim, Alejandro Tribaldo Casanova. Un instante mientras los turistas se van, un tren de Qué subidón. Vale, ja tenim la primera part, queden 3. Per últim, volem reconèixer aquell alumnat que pel seu esforç, tant acadèmic com personal, així com la seva implicació a la vida del centre, mereix una menció, encara que la mereixeu tots. Pugeu, per favor. Bueno, l'equip ja el tenim. Vale. Amb les següents mencions honorífiques volem reconèixer la labor i contribució que el següent alumnat ha fet a la vida del centre. Elles i ells són Javier Armero López. Pugeu. Arriba, arriba. Cristian Arce Moreno. Marta Martínez Jiménez. Sandra Sánchez Soler. Isabel Pérez Gómez. Claudia Peris Pastor. Y Chisco Martínez Correal. Volem també reconèixer aquell alumnat que amb el seu esforç i treball ha aconseguit aquest curs uns resultats excepcionals i són mereixedors d'una candidatura a premi extraordinari. Elles són Paula Cano Emper, Marta Alacreu Pavo,
Mar Algueró Ferriols. Per últim, també volem reconèixer el treball ben fet al llarg d'aquests 4 anys d'etapa de l'ESO, concedint-los la matrícula d'honor al següent alumnat. No és fàcil ser excel·lent, però ser-ho cada dia té molt de mèrit. Elles tornen a ser Paula Cano Emper, Marta Alacreu Pavo, i Mar Algueró Ferriols. Ara sí, per fa, poseu-se una foto. Menudo ramillete. I ara ja sí, per acabar, gaudirem d'altra peça que ens han preparat Marta i Míriam. De segur que també és de matrícula d'honor. Amb aquesta actuació donarem per finalitzada aquest acte de graduació. Moltes gràcies a totes i a tots. Quan vulgueu.
Els detalls dels tutors.